Què passa quan ja hem fet servir l'aigua? Un cop ens hem rentat les mans o hem fet servir la rentadora, on va a parar l'aigua? L'aigua residual de les llars i indústries és conduïda a través de les clavegueres fins a arribar a les ADAR, estacions depuradores d'aigua residual. Les ADAR tenen una funció molt important: fer que l'aigua residual torni al medi ambient prou neta com perquè no produeixi un impacte ambiental, és a dir, que no afecti la fauna i la flora dels llocs on s'aboca. Depurar l'aigua residual també aconsegueix reduir problemes de salut pública, ja que s'eliminen molts microbis i altres patògens que podrien afectar a la població o als conreus. L'aigua residual arriba a la ADAR plena de contaminants, residus i molta matèria orgànica. El primer pas és filtrar-la per treure-li els residus més grans. Després es deixa decantar en unes basses per treure-li els residus petits que precipiten i els olis que suren. A més, es pot tractar químicament per extreure-li les partícules més petites. Seguidament, l'aigua passa a unes altres basses plenes de microorganismes que es mengen la brutícia que queda. Per això es diu que les ADAR són màquines vives. Després de verificar la qualitat de l'aigua al final d'aquest procés, ja pot ser retornada al medi ambient. Algunes depuradores fan un darrer tractament, el tractament terciari, on gràcies a altres processos químics i biològics encara aconsegueix reduir més els compostos contaminants i els microbis perjudicials de l'aigua residual i proporciona una aigua suficientment neta i sense olors com per reutilitzar-la i fer-la servir per al reg, la neteja de carrers o la indústria.